Després de 7 anys de lluita silenciada, l'Associació Víctimes del Metro del 3 de juliol es tornava a reunir a la plaça de la Verge de València amb un missatge clar. En el tiempo que llevo trabajando de periodista aquí en Valencia, jamás había visto tanta gente dentro de la Plaza de la Virgen. Hemos acudido a un montón de concentraciones y nunca, de verdad, había visto tanta gente, ni siquiera en fallas. Me ha sorprendido muchísimo ver cómo se ha volcado todo el mundo. Había mucha indignación, la gente tenía ganas de salir a la calle y mostrar ese rechazo a todo lo que ha pasado, a esa conspiración del silencio, por decirlo de alguna forma. Y yo creo que hoy, por fin, después de tanto tiempo, hemos podido ver un ejercicio de ciudadanía valenciana. Algo que hace tanto tiempo que echábamos en falta. Depurar responsabilitats i trobar respostes a un accident que haguera sigut evitable si els responsables de Metro València i el Consell hagueren actuat correctament. Malgrat el pas del temps i les pèrdues dels seus familiars, encara continuen sense respostes satisfactòries, però no es resignen ni al silenci ni a l'oblit. Demanen una nova investigació real i que s'assumisquen les responsabilitats per la mala gestió de Metro València que va permetre que la UTA 3736 descarrilara. Tampoc entenen l'estratègia de silenci imposada després de l'accident i que continua a dia d'avui, com demostra la resposta del president Fabra a la petició de reobrir la comissió parlamentària. El dia de la concentració va coincidir amb el dia de la llibertat de premsa. I gràcies al documental Zero Responsables i al programa de televisió Salvados de Jordi Évole, la societat valenciana ha entès que té dret a exigir una informació veraç, plural, honesta i de qualitat. El problema és que la gent no sabia de tota aquesta manipulació, de toda esta corrupción que hay detrás del accidente. Entonces, pues con este hecho, que ya demuestra que a la gente, una vez se le da a conocer los hechos, la información, actúa, toma medidas y que a partir de ahora, pues esperemos, yo creo que el mensaje que hoy en la plaza es que a partir de hoy van a estar al lado de la Asociación de Víctimas del Metro pidiendo a los responsables del gobierno valenciano que asuman su responsabilidad, que al fin y al cabo es un mensaje que nos atañe a todos los valencianos. Que el día del accidente, la radiotelevisió pública valenciana, un dia d'una tragèdia tan greu per als valencians com va ser aquella, obria el Telenotícies amb la visita del Papa. Això és l'insult més gran a la pluralitat informativa i a la intel·ligència dels valencians que mai, bueno, no sé si dir que mai, perquè com cada dia anem superant o van superant-se en els fets, i bé, i que sap, ells sabran el que se fan. És tristíssim que avui hàgim omplert la plaça perquè hagi sortit un mitjà de comunicació, que està molt bé el que ha fet el Jordi Évole amb la Sexta, ¿vale? Molt bé, però tindrem que estar aquí cada dia 3 tots els que estem aquí ara. Jo espero que este recolzament siga hasta que per lo menos els responsables assumisquen les responsabilitats i al mateix temps, així s'ha xillat molt Cotino dimissió. Jo crec que este senyor no mos pot representar als valencians actuant de la forma que ha actuat. I si el senyor Fabra continua igual, tindria que fer lo mateix. Perquè jo també vaig estar fa uns quants dies en les Corts, que se tractava el tema del metro, entre altres coses, i quan nosaltres anàrem a accedir a l'hemicicle, mos digueren que l'aforo estava tapat, estava ja cobert, que a soles cabien 50 persones i no mos deixaven passar. Entonces, si el número d'invitació nostre, els últims, era 22 i 23, com és possible que l'aforo ja estiguera cobert per altra gent i que no mos deixaren passar? I precisament perquè anava a tocar-se, entre altres coses, el tema de l'accident del metro. Me pareix molt indigne. Això no és propi d'un hemicicle que és de tots els valencians que estiva al servici única i exclusivament del PP. És molt indigne, i més quan són els temes a tractar tan cruels i de tant de sofriment per tanta gent. L'Associació Víctimes del Metro 3 de juliol i ara també la societat valenciana tenen moltes preguntes sense resposta, tot i ser un exemple de perseverància en la recerca de la veritat. La instrucción judicial no tuvo en cuenta la falta de medidas de seguridad de la línea 1, ni buscó el libro de averías. No garantizó la custodia del vagón accidentado, que se guardó en las cocheras de FGV.
se conformó con la declaración por parte de Metrovalencia respecto a que no existían descarrilamientos previos, a pesar de la foto de las pruebas publicadas por el periódico Levante que demostraban que ya había descarrilado por lo menos una vez. Ahora sabemos que ya había descarrilado hasta tres veces. Confíen en que reobriga la comissió parlamentària perquè es puguen depurar totes les responsabilitats no assumides, encara per ningú, 7 anys després de la tragèdia. Hoy la Asociación de Víctimas del Metro ha vivido una jornada realmente extraordinaria. Recibir todo este apoyo ha sido un lujazo, lo necesitábamos, la verdad. Y nuestro compromiso con toda la sociedad sigue siendo, si el 2 de junio de 2013 no hemos conseguido respuestas, volver a estar aquí en la Plaza de la Virgen a las 7 de la tarde el 3 de junio. Os esperamos. Venid a acompañarnos y a darnos vuestro apoyo. Os esperé. Gracias.